Bé, bàsicament el que vaig a repetir és el mateix que vaig repetir en el plenari anterior. És fals que es pugui dotar de més mitjans a la brigada. Això, per molt que repetisca, no va convertir-se en una realitat, perquè bé saben vostès que tenim legislació estatal que impedeix ampliar plantilla de l'Ajuntament i, per tant, no es pot fer segons vostès diuen. Aleshores, això s'ha de valorar d'una manera diferent. Tavernes de la Valldigna necessita més recursos en les zones verdes? Si creuen que no, doncs no es fa res. Si creuen que sí, ens haurem de posar en marxa, que és el que hem fet. Ha dit el regidor que fa més d'un any que s'està treballant en aquest contracte, i més de dos també. Ja vàrem explicar que primer es va encomanar l'elaboració d'un inventari, després la redacció del pla d'explotació, dels plecs i després ja el que és la licitació. Aleshores, no es pot dir que aquest Ajuntament o que aquest govern no fa res pel manteniment del municipi quan precisament ara estem parlant de posar vora 400.000 euros de recursos ordinaris anuals en mantindre les zones verdes del municipi de Tavernes de la Valldigna. Aleshores, fixen-se quina contradicció, dir, no es fa res en el moment en què s'està votant posar diners damunt la taula. I per molt que vulguin, no poden parlar de privatitzacions. Si parlen de privatitzacions que no saben el que és una privatització. Els ajuntaments no tenen la capacitat de privatitzar. Així no estem privatitzant una empresa pública conforme a passar en correus o coses similars. Així no tenim la capacitat de privatitzar. Què volen dir? Que ens agradaria que es fes a través del capítol 1 de l'Ajuntament. Sí, a nosaltres també, però no podem. Insistisc, això ha de quedar clar. A Compromís també li agradaria dotar de més operaris a aquest Ajuntament a través del capítol 1, però no es pot. Aleshores, congreguem que no hem d'estar de vasos creuats i necessitem més recursos, l'única manera que tenim és esta. Si vostès en saben altra, la diuen. Aleshores, en aquest contracte, com més s'ha dit, es crea una brigada de manteniment de les zones enjardinades i van associades unes inversions en escorcells, en gespa artificial i qüestions relacionades. I no n'hi ha més. Passaríem, doncs, a votació. Vots a favor de la proposta? En contra? S'aprova la proposta amb els vots a favor del grup municipal Compromís i els vots en contra del grup popular, socialista i Esquerra Unida, Acord Ciutadà.